La 21a edició de la Festa del Joguet de Figueres, la trobada de joguets de col·lecció, ha portat a la ciutat paradistes de diferents països d'Europa, com ara França, Holanda, Bèlgica o Itàlia. Han estat uns 70 expositors que han posat a la venda joguines noves o de segona mà, amb la característica que les més recents, per dir-ho així, eren dels anys 80, és a dir, de fa uns 30 anys aproximadament. Com sempre, s'hi han trobat peces de totes mides i preus, nines, cotxets, trens, jocs de taula, reproduccions de personatges del cinema, de la televisió i del còmic, de plàstic, de llauna, de drap, a piles o amb corda. Fins passades les 6 de la tarda, nombrosos visitants, molts d'ells francesos, han pogut reviure els seus records d'infantesa en centenars de joguines amb un important valor sentimental. També hi ha hagut una zona de jocs d'enginy interactius que ha animat aquesta jornada celebrada sota la coberta fotovoltaica de la plaça Catalunya.